els jutges, els corredors, les normes de la cursa, i ara ja en poca estona començaran. I ens han dit que són 29 els patinadors. Atenció, sortida! I ja sortida. Vinga. Doncs aquest grup inicial que ja comença des del primer moment, Colòmbia davant, com així està també el medaller. Encapçalen. Ara aquí que es vagin col·locant a poc a les posicions i anirem veient com van les seleccions. I avui no ho hem comentat, Laura, aquest soroll tan característic que fa els patinadors quan passen per la pista. Sí, és del metall, de l'estructura que hi ha aquí a sota. Normalment fan soroll de l'aire que passa per la valla, però aquest és del metall, de l'estructura d'aquesta pista. I aquí, a la zona tan privilegiada en la que estem nosaltres, doncs és espectacular escoltar-ho. Sí, sí, espero que la gent de casa també ho pugui estar sentint. Ja tenim a Bart Swings en primera posició i Livio Wenger, que intenta passar-lo per fora, buscant aquí les primeres posicions. És curiós també com es col·loquen en dues línies, no? Sí, sempre. És molt el pelotón principal, el de fora, i a veure qui es col·loca on, bueno, i després veure la gent saltant d'una a l'altra. I recordem, per la gent que s'acabi d'incorporar, no? Això, estem parlant de la final, 10.000 punts més eliminació. Què vol dir aquesta combinació? Quan toquin campana, la propera volta, el primer que passi per línia de meta agafa dos punts, el segon un punt, i a la següent volta, l'últim en passar per línia de meta, queda eliminat. I qui queda eliminat, que perd tots els punts. Ara aquí estem veient com puja, va pujant David Morell, molt bé, cap a dalt. Veiem ja la selecció colombiana junts, seguit de Peter Michael, el neozelandès, i Diogo Marreiros, el portuguès. I Bart Swings per l'exterior, intentant pujar. Molt bé, aquí el tenim davant. I David Morell va comandant el peloton de fora. De fora dins, recordem, és vital també anar a adelantar sense provocar cap caiguda. Per això veiem aquesta imatge tan característica, que és que els patinadors doncs es toquen l'espatlla entre si per evitar no caure amb sentir la campana. Això vol dir que la pròxima hi haurà puntuació. Veiem a Bart Swings primer i Alex Cujavante segon, que es discutirà entre ells els punts. De moment els agafa Bart Swings. Alex Cujavante, un punt. Doncs ja podem anar apuntant per veure com finalitzarà, perquè els punts és el més important i no queda eliminat també. Important agafar punts des del primer moment, però controlant també les forces que et queden per al final. Estan posant un ritme molt elevat realment en aquesta cursa. Evidentment, els patinadors que estan en més forma física, el fet de ficar ja aquest ritme fa que el... I clar, que els que vagin menys preparats ja es vagin desenganxant. Torna a passar Bart Swings amb dos punts i Alex Cujavante un punt. I ara veiem a Diogo Marreiros comandant el grup, seguit dels dos italians. Molt pendents de David Morell, aquest patinador espanyol que juga avui a casa. El tenim per aquí, per meitat del grup. Déu-n'hi-do quin ritme, eh? 40 km per hora aproximadament, entre 30 i 40. Fan una volta rapidíssima, en 15 segons. En real, tenim aquí un altre cop. Ja tenim aquí la puntuació. Dos punts per l'italià i un punt per Diogo Marreiros. I primera eliminació. Primera eliminació per al noi de la Índia. Shidak Kamble, amb el dorsal número 80. No sé, Laura, si tu ho veus bé des de... No, des d'aquí no arribo a veure... És el número 81. Aquí hi ha hagut puntuació un altre cop per dos punts Daniel Niero, un punt Diogo Marreiros. Explicàvem, no?, això dels patinadors indis, que fa poc temps no es podien classificar pels mundials i ara els veiem aquí competint. I els veiem aquí a les finals i tot, perquè abans arribaven i no es passaven ni de sèries, i ara estan aquí competint a les finals. Realment és molt espectacular i alegra molt veure que tot comença a moure's també per tot el món. Ara ha estat eliminat el corredor japonès. Parlem de Colòmbia com a la gran potència d'aquest patinatge de velocitat, però també tenim altres
seleccions molt destacades, com pot ser el cas d'Itàlia. Sí, Itàlia és, abans de ser Colòmbia, era Itàlia, la millor selecció que hi havia. I ara segueix estant allà en el top mundial. Corea cada cop ve més forta, també, i es comença a notar. I què passa quan es celebra un mundial a Colòmbia? Perquè allò deu ser el gran esdeveniment. Encara no he viscut cap, realment. Fa molts anys que no es fa cap mundial a Colòmbia. Però sí, imagino que allò deu ser, bueno, deu anar a tothom. Recordàvem a l'inici d'aquestes connexions que moltíssims periodistes colombians s'han desplaçat fins a Ciutat de Barcelona per seguir aquest esdeveniment, perquè allí és l'esport rei del patinatge. Pràcticament una pista a cada ciutat. Sí, allà tenen, bueno, totes les instal·lacions necessàries i les millors instal·lacions que hi ha a tot el món. Estem veient aquí ara que surten destacats un corredor francès i un italià per agafar punts. Doncs no havia passat això encara, que tan pronte, no, tan aviat, dos patinadors es despengessin del grup. Pràcticament tots molt junts. Veurem també com acaben, perquè encara és molt encara aviat. Molt, queden realment 30 voltes fins a arribar a la línia de meta. 29. Sí, encara, ara mateix. Encara els hi falta. És el francès Timothy Louvignon i l'italià és Daniel Niero. Quina vista, Laura, com els coneixes també. Sí, no, a tots. Ja. I ara això, tenim a Bart Swings, Alex Cujabante i Diogo Marreiros, aquí les tres primeres posicions, que estan lluitant per la següent puntuació. A veure qui se'ls porta, aquests punts. Tenim Bart Swings i Alex Cujabante. És important també que aquests tres patinadors que encapçalen el grup no es toquin també entre ells. És difícil, però podria suposar una amonestació, n'han tingut bastantes. Sí, bueno, anant així els tres sols no sol passar gaire cosa, però bueno, s'ha de vigilar sempre, per suposat. I eliminació, no. David Morell segueix en el grup sense cap problema. O sigui, de moment molt bé. En amonestació per segon cop a l'argentí Santiago Ariel Roumec. Com dèiem, aquestes amonestacions. I aquests tres patinadors que sembla que es disputaran tots els punts. De moment van destacats, però els italians van aquí darrere a enxampar-los. Així que quarta i cinquena posició per aquesta parella, que com dèiem, s'ajudaran entre si tot el que puguin, perquè un d'ells sigui finalment campió. Ara acaben d'eliminar el suec Livio Wenger. I atenció, perquè estem començant a veure ja com es dispersa, eh? Sí, de moment portem aquí a tres patinadors en la capçalera, un italià que intenta arribar al grup, a veure què tal va de moment. Ara veiem que comença a tirar Diogo Marreiros per aconseguir aquests punts i David Morell dintre del grup va segon, intentant que no l'eliminin. De moment, aquests quatre patinadors que van destacats estan agafant tots els punts. Molt important, com dèiem. Agafar punts a l'inici. És el primer cop de la jornada que en aquestes carreres de fons doncs estem veient que el grup i els avantatjants es dispersen tant. I ara els veiem aquí passar i agafen punts, dos punts Diogo Marreiros, un punt Bart Swings. Déu-n'hi-do, Bart Swings. Se'ls estan portant tots. I aquí després al grup tenim a David Morell, que segueix segon, intentant en aquest grup enxampar els quatre que s'han escapat. A veure si ho aconsegueixen. Ara tenim una altra puntuació, la segona volta d'eliminació en aquesta. En eliminació, puntuació, s'ha d'estar ben atent. Ben atent. Sobretot ara que el grup es comença a dispersar per saber qui va últim i qui va primer. Tenim un atac d'Àlex Cujabante que se separa una miqueta dels altres tres, però estan repartint-se entre ells els punts. Però ara ja va Nolan Bediaf, que és el que comanda el següent grup, el francès, que ja ha enxampat aquests quatre patinadors. I David Morell darrere. David Morell va aquí segon, darrere de Nolan Bediaf. Aquí el veiem passar per línia de meta. A veure si aconsegueix algun punt. Surten Alex Cujabante i Timothy Louvignon per punts. I veiem ara també que Diogo Marreiros torna a estar entre el grup de capçalera per intentar buscar punts. I David Morell va quart de moment. S'ha tornat a juntar. S'ha tornat a juntar el grup, sí.
tenim molt bé situats. I ara Diogo Marreiros va per punts i Félix Rainen, l'alemany, també surt per punts. 17 voltes per arribar a línia de meta. Veiem els primers patinadors com... Ara un atac de l'alemany Félix Rainen, que només portava un punt. Imagino que vol aconseguir molts més per guanyar. Tenim aquí dos punts per Félix i un punt per Diogo. Com portes tu, Laura, quan competeixes en aquest tipus de competicions, els punts al cap, no? És molt important anar sumant. Sí, però normalment l'entrenador te'ls dicta. Te'ls dicta l'entrenador? L'entrenador et va dient quants portes, normalment, sí. Molts corredors se'ls saben i se'ls saben comptar. Jo era incapaç i a mi me'ls deien. Cada cop que passaves pel costat de l'entrenador, tenint en compte que tu anaves a 30 o 40 quilòmetres per hora... Mires, a tu et dona temps a mirar. Tu saps on està el teu entrenador. Tu saps qui és. Sol hem dit, però l'entrenador, eh? De la gent que està a la grada... No, la resta no. No en tenies ni idea ni ho volies saber tampoc, perquè no. La concentració és importantíssima. Perquè que t'animin està molt bé, però t'és igual, realment. Ara hem vist que han tornat a enxampar el peloton gran els altres dos que s'havien escapat, a Félix Rainen i Diogo Marreiros. I ara són Bart Swings i Alex Pujavante els que surten a per punts. Aquí els veiem passar a grans velocitats, realment estan fent una cursa molt ràpida. I David Morell està en aquesta escapada, a veure si aconsegueix algun punt. Ho tenim aquí passant per línia de meta quasi bé, Bart Swings i Alex Pujavante. A veure David Morell que balla aquí a l'escapada, a veure si surt per algun punt. Com el veus? El veus cansat? El veig força bé, realment. Però aquí veiem per darrere Miguel Brau, el portuguès, que també vol agafar punts. A veure com va la cosa. Atenció, David Morell. Veiem a David Morell sortir per punts, a veure si aconsegueix algun. I veiem aquí a tota la grada animant-lo. Com es nota que estem a casa. I tant. Aquí David Morell, dos punts. I Bart Swings, un punt. Segueix a l'escapada, que està molt bé. I queden 9 voltes. Ja no queda quasi bé res. A veure si aguanta aquí a l'escapada i pot aconseguir una bona posició. Timothy Lomineut, que també en porta 2. David Morell amb 2. Félix Rijken amb 5. Daniel Niero amb 7. Diogo Marreiros amb 8. Àlex Cujavante amb 11, el colombià, i Bart Swings amb 16. Ara Daniel Niero acaba d'agafar dos punts més i Bart Swings un punt. I tenim aquí els quatre escapats. A veure si aguanten, queden ja només 7 voltes, a veure si aguanten aquesta escapada. Emocionant el tram que ens queda. Entre Àlex Cujavante i Bart Swing. Veiem que aquí el grup ja està enxampant, encomandat per Nolan Bediaf, el francès, aquí els quatre escapats. A veure què passa aquí. I cal recordar que és bastant definitiu també i decisiu el patinador que creui primer la línia de meta. Sí, clar, contra més abans, o sigui, en un empat de punts, guanya el primer que passa per la línia. O sigui, també tothom vol anar a les primeres posicions. I ara és Félix Rainen el que intenta enxampar el grup. El grup ha escapat de quatre patinadors, que ara ho estan aconseguint ja. Els tenim aquí tots junts i Diogo Marreiros es posa tercer, quart, per poder agafar punts, a veure com va. I déu-n'hi-do Bart Swings. Quin aguante, no?, que té aquest patinador. Ara perquè... tot està aquí entre Bart Swings i Àlex Cujavante. L'altre dia es va portar l'or Àlex Cujavante i Bart Swings va ser segon. A veure avui si segueix tot igual o canvien els papers. Veurem aquesta selecció colombiana que, com dèiem, sempre té les estratègies molt marcades al seu cap, sap perfectament què ha de fer en cada moment, tot i que podríem dir que destaquen més en velocitat que en fons. Tenim aquí a David Morell, tercer, molt bé, que va. A veure ara una altra puntuació. I la grada que se'ns comença a animar, eh? Sí, mira, tenim aquí a David Morell passant per dins. Els tenim aquí tots animant. Tenim aquí a Bart Swings primer, seguit per Daniel Niero per agafar punts. Se'ls treu Daniel Niero. I veurem a veure com acaba això. Tenim aquí a David Morell, ara mateix quart a l'escapada, darrere d'Àlex Cujavante per agafar punts. I emoció màxima, eh, ja, Laura? Tenim aquí a la grada, tots cridant. A veure com acaba això. Última volta, ja. I tenim a David Morell, que surt pels tres últims punts. Tenim increïble, tota la grada ja animant. Grades d'en peu.
tota la grada animant i David Morell acabarà passant primer, aconseguint els tres últims punts. Quina sorpresa, ja tenim. Quin gran paper de Morell en aquesta competició, en aquests 10.000 punts més d'eliminació. S'ha mantingut tota l'estona quart i finalment ha pogut fer aquest sprint final. Per ell això ja serà una victòria. Sí, realment, haurà quedat sisè segurament, així que realment és un...